Els fars antiboires s'utilitzen juntament amb un altre tipus d'enllumenat en condicions de boira espessa, pluja intensa o neu. Com que la boira està formada per gotetes d'aigua suspeses a l'aire, a la nit pot reflectir la llum dels fars als ulls del conductor. Ajuden també per tal que el conductor tingui més visibilitat, i a velocitats moderades i quan s'utilitzen amb els llums de posició en comptes d'amb els fars del davant, a il·luminar les vores de la carretera. La majoria dels fars antiboira tenen reflectors de color groc, encara que des de no fa gaire també s'utilitzen de color blanc, que solen usar bulbs halògens de quars. Els fars antiboira tenen diferents formes i mides. Estan muntats sota dels fars del davant i orientats per incidir en la carretera a poca distància davant del vehicle. La llum es reflecteix després en la boira. D'aquesta forma, es redueix la llum reflectida als ulls del conductor i es proporciona una millor visibilitat. Estan habitualment connectats a un relé i un ruptor de circuit. El mètode de connexió dependrà de les normatives locals. Poden connectar-se només amb els llums de posició o apagar-se quan s'utilitzen els fars del davant. Quan està instal·lada a l'equipament original, la unitat de control sol controlar el funcionament dels fars antiboira.